l'estudiant d'aquí, l'alumnat Jesús Tarda, de l'any passat. I, bueno, he sentit que volen treure el curs de tarda i si el treuen és fotut, perquè jo volia seguir continuar estudiant, però no puc si el treuen, perquè treballo els matins i les tardes que les tinc lliure volia aprofitar per treure l'ESO, que em queda un any. I a més, a la feina he demanat que em canviï el torn, em diuen que no, és impossible. Hola, soc la Jessica Pellegrí i podem quedar sense plaça pels retalls de l'ESO. Necessito l'ESO per poder accedir a concursos i unes altres coses. I treballo al matí, no puc venir a estudiar al matí. Llavors necessito l'ESO per la tarda. Hola, ara començo classes per al matí, però per exemple si trobo alguna feina més bona i segur necessito per la tarda per canviar i jo crec que això és molt important si tu pots aprendre tot això al matí o a la tarda, tu pots canviar. Pues necesito la ESO para mejorar en mi puesto de trabajo, ya que la necesito para acceder a hacer un grado medio de auxiliar de enfermería. Hola, soy Edison Zapata y estoy aquí en la escuela del Montseny y el año pasado todo un año estudiando per la tarde, pero este año como lo van a retallar no podré tornar a estudiar porque trabajo per les tardes. Hola, em dic Kaitor, treballo cap a Demandés. A la tarda vindria, si tot va bé, a estudiar i ja està. I si no hi ha la possibilitat de la tarda, demà em veieu al carrer dormint. I ja està. Hola, em dic Juan. Estic aquí a l'escola d'adults i no puc venir a les tardes perquè pels matins treballo i necessito aquest curs per entrar al curs de mecànica. Hola, soy Samira i m'afecta molt si treuen el grup del GES 2 de tarda perquè necessito estudiar per treure el GES, me necessita molt que treballar i als matins no puc perquè jo tinc que cuidar els meus fills i llavors els seus pares estan treballant al matí i no puc jo, només a la tarda. Doncs que va venir l'any passat per poder treure el certificat escolar i no va poder seguir amb aquest any perquè diu que van canviar el torn i no podré venir a la tarda, que és quan a mi puc venir perquè la meva situació laboral i familiar no me deixa venir a una altra hora del dia que sigui a la tarda. Hola, soc en Munir i avui estem reunits aquí a l'escola d'adults i ens han informat de que ens retallen el torn de tarda, llavors jo ara mateix m'agradaria dir que jo no puc venir pels dematins perquè treballo i la situació no em deixa, llavors m'agradaria que ens deixessin o com a mínim donar l'oportunitat a altres persones que puguin estudiar per les tardes, cadascú poder decidir el torn per estudiar. Hola, em dic Susana, actualment estava fent GESO tarda i amb el retallament també podria accedir a acabar el GES 2 al matí, però per falta de plaça no podria accedir ni a un ni a l'altre, per tant també em quedaria sense poder acabar l'ESO.